és l'àrea de Fulleda. Ara estem a Tarrés. Bé, somiatruites, doncs deixem ja Tarrés. Somiatruites, 10 minuts després ja estem a Vinaixa. Bon dia, somiatrites! Mireu en quin lloc tan xulo hem dormit. És l'àrea de Fulleda. És una àrea de pagament creada amb l'ajuda de Banwau, però només costa 5 euros i tenim tots els serveis, incloent la llum elèctrica. Fa una miqueta d'aire. Ara aniré cap a l'altra banda i no parlaré. Bon dia, somiatruites! Aquest no necessita micro. Sort que ja havia acabat la xerrada. Bueno, doncs això, hem d'anar a pagar o vindrà algú aquí a cobrar, en Jordi, que crec que és l'alcalde del poble, i si no ja el buscarem pel poble. Hem dormit super tranquils, a part que estem sols, però bueno, en un entorn molt i molt xulo. A les Garrigues, una comarca que ens està encantant. L'àrea de Fulleda està al costat de la piscina municipal i de la zona esportiva, a tenir en compte si hi aneu a l'estiu. Aquí dins hi ha l'antic molí d'oli, però està tancat. I aquí sota tenim una zona molt xula per fer barbacoes i un parell de taules de pícnic. Doncs ja hem conegut en Jordi, l'alcalde, ja l'hem pagat. Ens ha estat explicant cosetes d'aquí al poble. Crec que és aquest del cotxe que ve per aquí darrere. Sí. I ara anem a veure una miqueta el poble. Ens ha dit que té molt pocs habitants, uns 70 aproximadament. Hi ha molt poc de turisme i que estan intentant promocionar algun tipus d'activitats. I si veniu per aquí, la veritat és que val molt la pena donar vida a aquests pobles petits. Fulleda és el poble més petit de la comarca de les Garrigues i un dels que es troba a més altitud. És un poble tranquil on viure sense presses i que conserva el sabor i el ritme de la vida de poble. I a més, tenen un espai per a nosaltres. Què més podem demanar? El seu entorn no s'assembla gens a la plana de Lleida, doncs els camps de conreu conviuen amb zones de bosc. Seguint el consell d'en Jordi, anem a buscar el mirador dels Pirineus. Estem buscant el mirador. La nostra teoria és que hauria d'haver-hi un banc. A veure si ho trobem.
si no trobem el mirador, com a mínim hem trobat a mèdies i potser algun bolet. Què dius, Xavier? Bolets? Bé, sembla que sí que arribem al mirador, però no hi ha banc. Hem de parlar amb en Jordi que posin un banc. Molt ben maco. I mireu, això és el mirador dels Pirineus, que estan allà baix. Una vista claríssima, es veuen les muntanyes nevades. A veure si podeu apreciar amb el zoom. Les indicacions, quan arribeu a l'antena, heu de seguir un corriol que surt per la banda esquerra i anar seguint el corriol, arribareu al mirador. Tan sovint fa que em piqui els dits. Ho heu vist. Ni s'ha bellugat la càmera. Perquè sempre ho fa. El dia que sigui veritat, es desagnarà i no ens enterarem. Baixant del mirador, continuem passejant per Fulleda. Les portes antigues, de fusta despintada i una mica trotinades, atreuen les nostres mirades alhora que ens barren l'accés, com guardianes del pas del temps. No t'ennueguis amb records. 7 claus barren 7 portes. Saps prou bé que hi ha darrere cadascuna per tornar-hi amb el pretext d'enyors o negligències. Si teniu sort, no com nosaltres, potser podeu accedir a l'església de Santa Maria de principis del segle XIV. La seva planta és d'una única nau i és d'estil romànic tardà, amb alguns elements que apunten ja a l'estil gòtic. I per acabar, una passejada ràpida per Fulleda. Un destí perfecte per no fer res i fer-ho tot. Hola, somiatruites! Doncs, a veure, que fa molt d'aire. Ja hem deixat Fulleda, ara estem a Tarrés, un altre poble a menys de 5 quilòmetres de Fulleda, també amb una àrea magnífica per a autocaravanes. Aquesta és gratuïta, amb tots els serveis, incloent llum. Tenim una caseta aquí darrere meu, amb l'espai per bullir el poti,
i un lavabo. Aquí sí que hi ha lavabo. I bueno, passarem el dia aquí i la nit perquè hem quedat amb uns amics i ja us ho ensenyarem. Hi ha unes rutes molt xules per fer a peu o en bicicleta de muntanya. Fins ara! Tarrés, ubicat en un entorn natural privilegiat al peu de les muntanyes de Prades, és un dels pobles més ben conservats de la comarca de les Garrigues. Mireu quina església més maca, és d'estil barroc del segle XVII i el campanar és octogonal, molt xulo. Doncs estem passejant per Tarrés i val molt la pena. Està tot superbé, molt ben conservat. Una meravella, de veritat. Si esteu per la zona, veniu cap aquí. Aquí darrere, això és la Casa de la Vila. Quina meravella de porxada que tenen. Aquí darrere hi ha un banc. Aquí la porta diu 1753 i sobre el banc hi ha un escut de Tarrés amb una mena de torre i l'any 1980. I també hi ha una font. I aquí hi ha l'home de la font. Ens hem trobat un senyor que té al poble una casa de turisme rural i ens ha explicat que per al camí que anem ara trobarem la ferreria, una mena de museu a l'aire lliure, amb eines de ferrer. Diu que encara que estigui tancat, des de fora es pot veure. O sigui que a veure si el trobem i us l'ensenyem. Doncs estem a la ferreria, la col·lecció d'eines de Cal Ferrer. A veure, està tancat, però podeu veure aquí totes les eines que guardava, que feia servir l'antic ferrer del municipi. Tenim totes les eines que va fer servir al llarg de la seva vida i que va donar al poble. I a banda de passejar pel poble, teniu també unes rutes senderistes molt interessants. Bé, somiatruites, doncs deixem ja Tarrés. Pensava que dormiríem aquí, però en Xavier sembla que li piqui alguna cosa al cul i quan estem més de mitja hora en un lloc ja vol marxar. De fet, ja hem vist el poble. Sí que hi ha unes rutes maques de senderisme per fer per aquí, però no, ens anem cap a Vinaixa, que és un altre poble d'aquí, de les Garrigues, també amb àrea gratuïta, amb tots els serveis. Esperem trobar lloc. I no sé si us he ensenyat l'àrea, però té 5 places, totes amb llum, delimitades. Si estan plenes, de fet, com veieu, aquí darrere hi ha una esplanada ben gran, o sigui que no hi hauria problema. I tenim la zona de descàrrega d'aigües, i en aquesta caseta hi ha l'espai per buidar del poti i un lavabo. Wifi gratuït també, hi ha bona senyal, no hi ha cap problema. O sigui que us convido a visitar la comarca de les Garrigues i descobrir aquests petits pobles que són maquíssims. Vinga, continuem ruta. Fins ara!
somiatrites, 10 minuts després ja estem a Vinaixa. Està tot super a prop, només a 5 quilòmetres de Tarrés, i aquesta àrea és més gran, són 18 places, si no m'equivoco, amb llum i a més amb toma d'aigua. O sigui, ara us ho ensenyaré. Tenim, a veure, un momentet que he girat aquestes torres aquí, on veieu que té la toma de llum. Darrere hi ha per carregar d'aigua neta les autocaravanes. Un puntazo. Espera't, que no t'he enfocat. Veieu? Les tomes d'aigua. I ara anem al poble. Aquest ritme, no sé on te dormirem avui. Haureu d'esperar al final del vídeo per esbrinar-ho. Espera. Xavier diu, què dius? Que sigueu bons minyons, que aquí tot està controlat. I a més, com a totes les àrees que estem trobant per aquí les Garrigues, hi ha wifi gratuït. Mireu quina passada la zona de barbacoes. Com deia en Xavier, una calçotada aquí. I quantes taules que hi ha? Moltíssimes. Amb llum. Sí, Totes tenen llum. amb llum. I que inclús per venir a sopar aquí. A Vinaixa, fins fa no gaire, la seva principal activitat econòmica era la indústria de la pedra. I és que la pedra sorrenca Floresta Vinaixa, amb la seva pròpia denominació d'origen, és una de les pedres de més qualitat per als treballs de construcció. Tant que el propi Gaudí va començar la Sagrada Família amb aquesta pedra i encara la fan servir els seus continuadors. Aquesta és l'església de Sant Joan Baptista. Mireu que xula, llàstima no tenim ron. Evidentment, està tancada. Es va acabar l'any 1318. Estem parlant del segle XIV. I això vol dir que és una església romànica. A veure, senyors rectors de les esglésies de les Garrigues, sisplau, deixin-les obertes. Seria molt maco poder-les veure. Ai, Déu meu. Pel que estic veient, Vinaixa, el casc antic, és un entramat de carrers estrets envoltats de cases de pedra. Molt, molt bonic. Això és Cal Tarragó, una de les cases més antigues i importants de Vinaixa. Els Tarragó eren els seus propietaris fins que se la van vendre al segle passat. El portal del Forn, aquí darrere, és un dels principals accessos a la villa closa de Vinaixa. Concretament, és l'accés orientat al nord.
Sabeu que m'agrada d'aquests pobles antics i cuidats, que fan olor de poble. Fan olor de llenya que crema a la llar de foc. És molt maco. La Casa de Poblet, o Cal Panxa, és una antiga propietat dels capellans de Poblet, que havia estat durant uns segles el lloc on es recaptaven impostos per al monestir. Actualment és una propietat particular. Mireu quina llum més maca, aquest capvespre. I tot just s'acaben d'encendre els llums. I ens estem quedant sense llum. Però mireu, encara un últim vídeo d'una zona d'hortes que hem trobat. L'únic comerç que hem trobat obert és la cooperativa, amb productes de la zona de gran qualitat. I amb la llum de Nadal acabem aquest vídeo, però la nostra ruta per les Garrigues continua. No us perdeu el proper capítol, us arribarà al cor. Fins on te va arribar l'aigua? 2,60 m.